Bon dia, és 7 de maig. En aquest missatge setmanal avui us porto molta informació, bàsicament perquè s'acaba l'estat d'alarma, però també per les activitats que es desenvolupen a la ciutat en els propers dies i que crec que és interessant que conegueu. Comencem pel principi, per l'acabament de l'estat d'alarma. L'estat d'alarma s'acabarà diumenge i això implicarà que el confinament nocturn deixi de ser vigent i tindrà com a conseqüència, doncs, per exemple, que els restaurants podran obrir fins a les 23 hores, o sigui, fins a les 11 de la nit, i les botigues també podran estar obertes fins a les 10 del vespre. La resta de mesures segueixen vigents. Tingueu en compte que les reunions segueixen sent de màxim de 6 persones i que els aforaments en els restaurants, com us comentava, segueix sent del 30% a l'interior. Vull dir, la resta de les mesures segueixen iguals i si hi ha alguna modificació us aniré informant en els propers dies. També aquesta setmana us puc informar que hem tingut el tema de les vacunacions, que aquesta setmana seguim amb el tema de la vacunació ja a partir de les persones entre 58 i 59 anys que seran les que rebran les trucades del centre d'atenció primària per poder-se vacunar. Si teniu més de 70 hauríeu d'estar tots vacunats i també els de 60, si no us han vacunat, truqueu en el centre d'atenció primària perquè us donaran dia i hora per poder-vos vacunar, que encara me'n comenten que encara falten persones que no han pogut localitzar i seria interessant que tothom pogués estar vacunat ja si tenen aquests marges d'edat. Pel que fa a l'evolució de les dades del Covid a la nostra ciutat, la taxa de transmissió aquesta setmana és positiva, vull dir, està per sota de 1, està al voltant de 0,80 i això indica que la progressió serà positiva, indica que la setmana que ve tindrem menys casos i les persones afectades aquesta setmana confirmades en PCR positiu estan al voltant de 50, vull dir que no baixeu la guàrdia pel fet que s'acabi l'estat d'alarma. La pandèmia no s'ha acabat i encara hem de mantenir prudència, sobretot en les nostres interaccions socials. Deixeu-me que us parli de temes més lúdics, també de les activitats que es fan a la ciutat i que crec que és interessant que conegueu, com ara, per exemple, us anunciava la setmana passada que tenim aquest cap de setmana el Guíxols Flors en funcionament. I mireu-vos a les bases que teniu en el guíxols.cat i podeu participar-hi en el guíxols.cat. Recordeu, hi ha dos modalitats en quant a la presencial i a la que es fa a través de les xarxes i que del que es fa a través de les xarxes podeu participar encara fins avui a les 12 de la nit. Vull dir que mireu-vos a les bases i si teniu plantes i flors que vulgueu mostrar i participar en les diferents categories, en el guíxols.cat trobareu tota la informació. També us dic que aquests dies hem fet un homenatge a les víctimes del nazisme, que hem tingut una col·laboració amb els centres educatius, que és una mesura que crec que és molt positiva i que també us deixo unes imatges perquè pugueu veure aquesta activitat que vam fer, ja us dic, en col·laboració amb els nois i noies de quarts d'ESO dels centres educatius de Sant Feliu. Per aquest cap de setmana també trobareu la neteja de les platges, de la platja de Sant Feliu, en aquest cas, que es farà demà a les 10 i que organitza el grup Polseres Verdes i que tots hi sou benvinguts, que han quedat demà a les 10 a les lletres del Guíxols per iniciar aquesta neteja de la platja dintre de la campanya que es fa a tota Europa amb el lema Let's Clean Up Europe. I finalment, per acabar el missatge, una mesura que és important que conegueu, que entra en vigència a partir de dimarts, la limitació de velocitat a tota la ciutat dels 30 km per hora. És un Real Decret que modifica bàsicament la velocitat a les vies internes de les ciutats i pobles i a nosaltres ens afecta directament, on la majoria de les nostres vies de circulació, els nostres carrers, tindran una velocitat de 30, menys la ronda, que tindrà una velocitat màxima de 50. I això és vigent a partir de dimarts que ve. Doncs res més per avui. Espero que la informació hagi estat del vostre interès i ens tornem a retrobar la setmana que ve amb més informacions. Que passeu molt bon cap de setmana.